La rateta que escombrava l'escaleta. Vet aquí una vegada hi havia una rateta que escombrava l'escaleta, i tot escombrant, va trobar un dineret. «Què en faré?», es va preguntar tota contenta. «Si en compro avellanetes em faran caure les dentetes, i si en compro pinyonets em faran caure els queixalets. I si en compro una arracada?», va pensar tota decidida. «Ai, no, que és massa cara. I si en compro una forquilla?», va pensar mirant la taula. «Ai, no, que em punxaria. I si en compro una magrana?», va pensar un momentet. «Ai, no, que no tinc gana. I si en compro un abriguet?», va pensar tota animada. «Ai, no, que no tinc fred. I si en compro una frazada?», va pensar tota avorrida. «Ai, no, que pesa massa. Uf, sí que cansa de decidir-se», va dir deixant-se caure a la cadira. «Ja ho sé», va dir de sobte parlant tota sola. «Em compraré un llacet de color rosa». I tal dit, tal fet, per no perdre temps, se'l van a comprar corrents. Però quan va arribar a casa, com que era una mica presumida, es va fer un tip de rumiar on se'l posaria. Finalment, i després d'emprovar-se'l al cap, a la punta del nas i a la tercera poteta, va decidir posar-se'l a la punta de la cueta. I llavors la rateta va sortir al balcó a prendre la fresca. Quedava tan i tan bufona que tothom que passava, fos animal o persona, se la quedava mirant una bona estona. I es veu que va passar un gos, que era pelut com un os. Amb un pam de llengua al davant i 3 pams de cua al darrere, tot ho anava ensumant, perquè anava de cacera. Però quan va veure la rateta es va quedar allà clavat, amb uns ulls com unes bombetes. I és que se n'havia enamorat una mica més que una miqueta. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi?» «Veig que ets alt i ben plantat», li va respondre ella, «i també que tens bon nas, però no sé pas quina veu fas». «Bup, bup, bup, bup», va lladrar el gos. «Ai, no, que ets molt rabiüt. Parles cridant, sembla que em vulguis mossegar». Poc després va passar un ruc mig adormit i japerut, 4 potes caminant, sota unes orellotes penjant. Però en veure les ratetes va despertar tant que fins i tot les orelles se li van llevar. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi?» «Tu sí que em sabràs escoltar», va respondre ella al pretendent. «Ets tot orelles i sembles pacient, però no sé pas quina veu fas». «Ja», va bramar el buc. «Ai, no, que em fas plorar. Ets lent parlant i caminant. Tens veu cansada. Sembla que et costi respirar». I aleshores, dret i segur, va passar un gall vestit amb plomes de color bru. En mirar els ulls de la rateta, es va acalorar tant que li va sortir fum de la cua i foc de la cresta. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi?» «Quin goig que fas, tan elegant», li va respondre ella. «Quan t'estarrufes, ets més gros que un elefant. Però no sé pas quina veu fas». «Quic-cric-cric», va cantar el gall. «Ai, no, quin patiment! Tantes i juntes en fila índia són com agulles, s'enclavarien al cervell». Camacurt i rabassut, amb la cua cargolada, va passar un porc saberut, de pell rasposa i rosada. Remugava i rondinava, com roncava el rodanxó, i s'enfonsava el morro a terra tot buscant algun tresor, fins que va veure que al balcó el mirava una princesa. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Tens la mirada trista, no et veig gaire content, però no et vull perdre de vista perquè sembles intel·ligent. Però no sé pas quina veu fas». «Oic, oic», va grunyir el porc. «Ai, no, quina veu més esgarrifosa. Amb aquest xiscle que fas em faries posar tan nerviosa que hauria de dormir al ras». Fort com un roure i amb 2 banyes punxegudes al davant, va passar un bou desafiant. Però quan va veure la rateta, es va entendrir, es va estovar tant que es va ajaure a terra fent un flam. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi?» «Tu sí que ets fort i brau i valent», li va respondre ella. «Tens la força d'un torrent, però no sé pas quina veu fas». «Mu», va mugir el bou. «Ai, no, quina por em fas. Sembla que senti un tren xiular. Sembla que senti el vent quan bufa. M'aixordaries, m'esclafaries com una puça». Tot xinutxant a mitja tarda va passar un ànec, gronxant el cos com una barca. Però quan la va veure allà al balcó es va emocionar, va entrebancar-se com un bastó i els seus peus es van naufragar. «Ai, rateta», li va dir, «tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi?»
Ets el rei de rius i basses, li va respondre ella, perquè saps nedar assegut. Llisques veloç damunt l'aigua com si anessis damunt d'un ruc. Tens un bec llarg i ben planxat, però no sé pas quina veu fas. Quac, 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 va clacar l'ànec. Ai, no, quin mal de cap. Sembla que parlis amb el nas o que estiguis refredat. No et vull pas tenir el meu jaç. Començava a fer-se fosc, quan es va tornar a fer clar, perquè va passar un vet tan blanquinós com un paisatge nevat. Era tan tímid i poruc, tan tou i tan molsut, que semblava de peluix. Quan va veure la rateta va enrajolir, vull dir que es va posar tan vermellós que semblava un tomàquet. I com que era mig poeta li va fer aquest rodolí. Ai, rateta, rateta, li va dir, tu que n'ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Fas cara de bon minyó, de no haver trencat un plat, li va respondre ella. Però, i ara no em diguis que no, vull saber quina veu fas. Bé, va balar el bé. Ai, no, la teva veu s'assembla al plor. Sentint sempre aquest lament em moriria d'avorriment. Ja era l'hora de sopar i s'havia fet mig fosc, quan va passar com una ombra un gat, de tant i tan silenciós. Però quan va veure la rateta va córrer sota el balcó i mentre li feia l'aleta roncava com un motor. Ai, rateta, rateta, li va dir, tu que n'ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Ets àgil i elegant. Quan corres per les teulades sembla que vagis volant, i penjat d'una cortina sembles un tigre de joguina. Tens una mirada inquietant, però molt interessant. Vull saber quina veu fas. Meu, va miular el gat. Ai, sí, quina dolçor! Sembla que em facis un petó. Amb aquesta veu tan innocent ets un magnífic pretendent. Corre, vola al meu costat, que ja m'he decidit. Ets el meu enamorat, tu seràs el meu marit. Es van casar tan aviat que la lluna encara voltava i el sol no s'havia llevat. Es van casar tan de pressa que no van tenir temps d'estimar-se i ni tan sols de festejar. Es van casar aquell mateix vespre, sense amics ni convidats. Després van entrar a la cuina per preparar el sopar. La rateta volia formatge i potser un pessic de pa, i per postres carícies, una abraçada i un petó. Però el gat volia menjar-se-la, perquè era gat caçador. I abans de parar a taula, en aquella negra nit, sense dir cap paraula i d'una revolada, se la va cruspir. I és que, encara que sembli mentida, no era un gat enamorat, ni cap tigre de joguina, sinó un gat molt afamat. Ja veus quina història tan trista la d'aquest casament. Qui es fia només de les aparences sol acabar malament.